Soc en Josep Fernández i soc enginyer industrial. Em dedico a trobar nous productes, a investigar per trobar nous productes per la nostra empresa i a l'hora de desenvolupar els projectes que tenim des de la vessant tècnica. Nosaltres som Empordaigua. Vam començar el 2006 i la vam crear pensant en que hi havia un camí molt interessant i gairebé infinit de dissenyant aigua, trobant maneres, formes diferents de l'aigua, propietats diferents de l'aigua, que fessin que els processos que farien els clients milloressin. El nostre client en realitat és molt variat. O sigui, qualsevol empresa, sobretot, o sigui, treballem més per empresa, que consumeixi aigua, seria el nostre potencial client i això seria, és quasi bé qualsevol empresa, no? Consumeix aigua. Bàsicament, treballem per la indústria alimentària i per l'hostaleria. Estar instal·lat al Viver de l'Escala m'ha permès primer tenir un despatx a la nostra zona, cosa que tenir un despatx en condicions no és tan fàcil i hi ha un preu realment molt assequible. I bueno, doncs estar relacionat amb diferents empreses del territori creiem que és una opció molt interessant i alhora la situació és perfecta. El fet d'estar davant de mar fa que segurament t'inspiris molt més i et tranquil·litzes molt més i moltes vegades sigui un plaer, encara que sigui una trucada, doncs poder sortir a fora i tenir-lo davant.